Bueno, molt bona nit a tots. Comencem el ple ordinari. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de les actes de sessions anteriors. Alguna cosa que comentar per part d'algun partit polític? Partit Popular, Esquerra Unida, CUP, Partit Socialista? Pues se les han enviat. Sí. Primer punt, aprovació d'actes de sessions anteriors. Molt bé. Hola, bona nit. Sí, teníem per la meva part una puntualització que l'únic ple que ha estat, l'últim ple del dia 14 de gener. Segons s'ha replegat l'acte, els que falten són Sònia, Paco, Rosa i faltaria Javier Zamora, que tampoc crec que no estava. Vale, pues se replega. I després, en la intervenció de Miquel, del nostre portaveu, quan en la fulla 8, en la página 8. 8, sí. La primera intervención del portavoz, dice, de repente, dice, Miguel Ángel Aragón dice como consecuencia del recurso contencioso, pero no nombra a qué... Ahora que se lo encuentra. 8 o 9. 8. No hay numeración, ¿no? Si uno te das cuenta. Bueno, según va pasando las hojas, aquí digital sí que hay. Es la intervención de Miquel. La primera intervención de él. Dice el contencioso. Exacto, pero no nombra a qué se refiere el tema, que es la parcela que ocupa el colegio del Campés y el tema del alquiler de los campos que se està ocupant. Se comprovarà en les gravacions. Sí, és més que res que se quede clar sobre què està parlant, perquè ahí no queda clar. Carmen María, ¿sabes lo que quiero decir? Vale, pues eso era. Sí, i respecte... Això és algun mòbil que està a prop. Bé, i respecte el ple extraordinari de pressupostos que posen en una intervenció cuando haya una vacante el señor Aragón pide que no sea ocupada durante más de un año por un interino. Es en la página 15 de edición. Sí, en la página 15 de 18. Es que leído así da la impresión de lo que dije yo es que cuando hay una vacante que no sea ocupada por más de un año por un interino, ese no es el sentido. Si se coge toda la intervención de lo que quería reflejar en que en caso de que haya una bolsa y hay varios en la lista, que la bolsa vaya rotando cada año para que y así lo dije, para que en caso de que se convoque la oposición, todos los candidatos tengan las mismas oportunidades de participar, ya que si solamente un interino está durante 15 años, pues evidentemente va a tener muchas más probabilidades que el resto. Se comprobará la grabación y se incluye, si es así. ¿Alguna cosa más? ¿Compromís? Molt bé, doncs entonces passem a la votació. Vots a favor del punt? En contra? Abstencions? A favor Partit Popular, resto de grups abstenció. ¿El PSOE ha votat abstenció o què ha votat? Abstenció, todos abstenció. Segon punt del dia, dació de compte al ple de l'escrit del grup municipal PSPV del PSOE perquè comunica el canvi de la composició de les comissions informatives. ¿Lo vas a leer?
El grup municipal socialista comunica el següent canvi en la composició de les comissions informatives. En la Comissió Informativa Especial de Comptes i Hisenda, els titulars seran Miguel Ángel Aragón Dolz i Regina Llavata i Serabert, i suplent Sonia Grueso Cortina. En la Comissió Informativa d'Urbanisme i resta de matèries, els titulars seran Miguel Ángel Aragón i Regina Llavata, i com a suplent Sonia Grueso. Correcte? Tercer punt del dia, dació de compte de l'escrit del grup municipal PSPV-PSOE relatiu al canvi del portaveu del grup municipal popular, del grup municipal socialista. El grup municipal socialista comunica que Miquel Aragón Dolz serà el portaveu del nostre grup municipal per voluntat de tots i totes els regidors i regidores del grup, el que comunica a tots els seus efectes oportuns. Quart punt, dació de compte de resolucions d'alcaldia i regidors delegats, que ja ho tindran vostès. Cinquè, mocions. N'hi ha 4 mocions, 2 d'Esquerra Unida i 2 del Partit Socialista. Comencem en la primera, d'Esquerra Unida, en Francisco Javier Descalzo Eras, portaveu del grup municipal d'Esquerra Unida del País Valencià en l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, en nom i representació del mateix i a l'empart del que estableix la normativa aplicable, eleva al ple de la corporació per al seu debat la següent moció. Sindicats, plataformes i ciutadans i ciutadanes han convocat una marxa estatal contra l'atur, la precarietat, les retallades i la repressió. L'objectiu de la marxa és que diferents columnes de persones provinents de tot el territori estatal inicien entre el 8 i el 10 de març una marxa cap a Madrid que desembocarà a la capital el proper 22 de març. Es pretén fer una mobilització massiva i contundent que faça palès el rebuig del conjunt de la societat a les polítiques socials, laborals i econòmiques i de tot tipus que practiquen els governs de la Troika. És a dir, que es faça visible el gran malestar que hi ha a tot arreu per la situació que travessem. Per la reforma laboral, per les retallades socials que afecten a la majoria social, per el creixement de la pobresa extrema i la precarietat, per la repressió que ja afecta més de 1.000 activistes i sindicalistes i per la corrupció que afecta a totes les institucions. La Marxa per la Dignitat pretén agrupar totes les lluites compromeses amb el canvi social. Tots i totes estem patint les polítiques executades pel govern del PP, al dictat de la Troika, Fons Monetari Internacional, Banc Central Europeu i Comissió Europea, consistents en la destrucció de drets i en l'empobriment social. Aquestes polítiques es fonamenten en el pagament d'un deute il·legítim i odiós, que no han contret els ciutadans i ciutadanes, sinó que és producte de l'especulació bancària i els excessos dels governs neoliberals. Ens estan portant a una catàstrofe social. A més, el govern de José Luis Rodríguez Zapatero, amb el suport del Partit Popular, modificaran l'article 135 de la Constitució perquè es prioritzi el pagament del deute en comptes dels drets i les necessitats de les persones. Afirmaven que era l'única eixida de la crisi, que la seva política d'austeritat era l'única possible i que, per tant, era imperatiu retallar el dèficit a costa dels drets del conjunt de la població. Pel contrari, s'ha estat injectant diners públics, milers de milions d'euros, als bancs i als especuladors. Els governs i la patronal han aprofitat la crisi per retallar en drets laborals i salaris i per convertir el deute privat en deute públic. Mentre la banca i els poders públics mantenen els seus beneficis a costa dels drets de la ciutadania, les polítiques d'austeritat estan causant sofriment, pobresa, fam i morts. Així, al País Valencià patim una doble retallada amb les polítiques de la Generalitat, que s'evidencia amb dades com la taxa d'atur, que és una de les més altes de l'Estat, o amb uns salaris i pensions que estan per baix de la mitjana espanyola i europea, així com amb una corrupció generalitzada. La Marxa per la Dignitat del 22 de març pretén agrupar totes les lluites, totes les organitzacions i les persones que estan compromeses amb la lluita, contra les polítiques neoliberals i en la defensa pel canvi social. Per tot això, traslladem al plenari de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona els següents acords. Primer, donar suport públic a la Marxa per la Dignitat del 22 de març, així com totes les mobilitzacions. Segon, exigir la dimissió del president del govern i la convocatòria d'eleccions anticipades. Tercer, instar al Congrés dels Diputats a modificar l'article 135 de la Constitució espanyola i l'obertura d'un nou procés constituent, on la veu la tinga la ciutadania i no els servidors oficials de la Troika ni els mercats. Quart, donar trasllat dels acords al president del govern als grups parlamentaris del Congrés dels Diputats. Anem a explicar la urgència molt breument. Sí, bueno, como es explicar la urgencia, en la exposición de motivos ya se exponen los motivos. La urgencia sería que, aunque parece que quede mucho tiempo hasta el 22 de marzo,
La podría haber traído por el trámite habitual para el primer pleno de marzo. Sin embargo, si este ayuntamiento se posiciona y da apoyo a estas marchas, el organizar en una semana la salida de las marchas hacia Madrid, pues el posicionamiento tiene que ser ya para empezar a organizar a plataformas, colectivos y demás desde el ayuntamiento que puedan salir desde el pueblo o puedan salir desde la comarca. Y esa es la urgencia. Muy bien. Vots a favor de la urgència? En contra? Se desestima. Siguent moció, també d'Esquerra Unida, moció contra la reforma de l'avortament del Partit Popular. En Francisco Javier Descalzo Eras, portaveu del grup municipal d'Esquerra Unida del País Valencià en l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, en nom i representació del mateix i a l'empart del que estableix normativa aplicable, eleva el ple de la corporació per al seu debat la següent moció. El Consell de Ministres aprovà el divendres 20 de desembre la reforma de la llei de l'avortament. La nova norma presentada pel ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón, s'anomenarà Llei Orgànica de Protecció de la Vida, del Concebut i dels Drets de la Dona Embarassada. La norma que suprimeix el dret a l'avortament, tal com estava concebut en la llei de terminis aprovada en 2010. Es tracta de la llei de l'avortament més restrictiva del món occidental i Espanya és el primer país que retrocedeix pel que respecta a l'avortament. Aquest retrocés, més enllà de la llei de l'avortament de l'any 1985 i per a les dones espanyoles, suposarà dues opcions. Avortar fora d'Espanya si disposen recursos per fer-ho o bé avortar en Espanya en condicions de clandestinitat amb el consiguient risc per a la salut i la seva vida. Les lleis restrictives d'avortament no redueixen el nombre d'avortaments, sols s'incrementen el nombre de dones mortes o que perden la salut al fer-ho en clandestinitat i en condicions insalubres. El dret a decidir de les dones sobre la seva maternitat no es pot emmarcar en un debat aliè a la lliure decisió de les dones. És un dret fonamental i, com tal, no pot ser objecte d'intercanvi amb els estaments religiosos i socials més reaccionaris. Aquesta reforma suprimeix dos drets importants de les dones, el de la lliure decisió i el de la salut, al temps que s'ignoren els drets sexuals i reproductius reconeguts per la ONU, ratificats per la Unió Europea i avalats per les societats científiques internacionals. Per tot l'exposat, el grup municipal d'Esquerra Unida proposa al ple municipal de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona l'adopció dels següents acords. Primer, el ple de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona reconeix el dret a la interrupció voluntària de l'embaràs, a la lliure decisió de les dones, sense interferències, sense condicionants, sense tuteles ni penalitzacions. 2. Refusar l'avantprojecte de llei de protecció dels drets del concebut i de la dona embarassada, aprovada pel Consell de Ministres, perquè restringeix drets fonamentals de les dones. I tercer, donar trasllat dels acords al president del Govern, al ministre de Justícia y a tots els grups parlamentaris del Congrés dels Diputats. ¿Explicas la urgencia? Bueno, antes de la urgencia hay una moción similar del Partido Socialista, no sé si se quiere votar por separado, pero bueno, como los puntos de acuerdo son similares, igual se podría... No, cada moción se tiene que tratar por separado. Bueno, pues la urgencia de presentar la moción ahora es que el debate está en la calle y, vamos, el fin de semana pasado hubo concentraciones en Madrid y lo que intentamos con esta moción o estas reivindicaciones es mantener el debate público y la presión para que se retire esta reforma. Vots a favor de la urgència? En contra? Se desestima. Moció del grup municipal socialista sol·licitant l'eliminació del cànon de sanejament d'aigües residuals a aquells ciutadans i ciutadanes que no tinguin aquest servei. Miguel Ángel Aragón Dolz, portaveu del grup municipal socialista de l'Ajuntament de la Pobla de Vallbona, a l'empart del que establert per llei, presenta la següent moció amb caràcter d'urgència. Exposició de motius. El cànon de sanejament de les aigües residuals és un tribut de la Generalitat, establert per llei que grava la producció d'aigües residuals, manifestada mitjançant el consum d'aigua de qualsevol procedència. Amb la recaptació d'aquest tribut s'afecta financerament de les despeses de gestió i explotació de les instal·lacions d'evacuació, tractament i depuració d'aigües residuals de titularitat pública i, en el seu cas, de les obres de construcció d'aquestes instal·lacions. El subjecte passiu és el contribuent, que realitza qualsevol consum d'aigua gravat, i la base imposable és el volum d'aigua consumit. Si més no, el nostre grup municipal considera que en la Pobla de Vallbona no tots els actuals contribuents haurien de ser subjectes passius d'aquest tribut i que, malauradament, l'ordenació en el desenvolupament urbanístic del nostre municipi no ha sigut un exemple i avui es donen situacions que són incomprensibles.
Hi ha ciutadans d'urbanitzacions que en la factura de l'aigua paguen el cànon de sanejament per l'aigua i no estan connectats a cap red pública. Considerem, per tant, una injustícia gravar un tribut per un fet imposable inexistent. És a dir, no és just que hi hagi ciutadans i ciutadanes del nostre poble als quals es cobra el cànon de sanejament d'aigües residuals, quan aquests veïns no aboquen a cap estació pública d'evacuació, tractament i depuració, precisament perquè són inexistents i es veuen obligats a abocar les seues aigües residuals a fosses sèptiques. El Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana, Sala del Contenciós Administratiu, secció tercera, ha dictat la sentència número 1216, en aquest mateix sentit, en un cas molt semblant. L'Ajuntament és l'administració més propera a la ciutadania. Té l'obligació de vetllar pels interessos de tots els seus veïns i ha de resoldre els problemes del dia a dia. L'administració local és i ha de seguir sent la referència dels nostres veïns per buscar solucions, independentment de la burocràcia interadministrativa que hi hagi. Per això, independentment que el tribut en qüestió sigui competència de la Generalitat, proposem ajudar els nostres veïns mitjançant les següents propostes d'acord. Primer, que els serveis jurídics de l'Ajuntament estudien les sentències que hi ha al respecte. Segon, elaborar un informe en un termini raonable, per exemple un mes, en el que aparega una llista dels veïns i veïnes afectades per aquesta situació. Tercer, informar els veïns i veïnes afectats de l'existència de les sentències que obliguen a la Conselleria a no cobrar el cànon de sanejament i inclús a tornar-los els diners cobrats indegudament. Quart, oferir assistència jurídica per a quan puguen tramitar les corresponents reclamacions, pensant sobretot en aquelles persones que per la seva situació econòmica no puguen fer front per ells mateixos. Miquel, expliques l'urgència? Sí, l'urgència és perquè vaig rebre aquesta sentència esta setmana i em va parèixer que seria una injustícia no fer-ho quan abans millor, ja que aquesta situació, conforme diu la sentència, no és justa. Per tant, quan abans puguem resoldre aquest problema, millor. Vots a favor de l'urgència? En contra? Se desestima. Siguiente propuesta de resolución por la defensa del derecho a la libre decisión de las mujeres. Miguel Ángel Aragón Dolz, como portavoz del Grupo Municipal Socialista del Ayuntamiento de la Pobla de Vallbona, al amparo de lo previsto en el artículo 116 de la Ley 8/2010 de la Generalitat, del 23 de junio del régimen local de la comunidad, presenta esta propuesta de resolución para incluir en el orden del día de la próxima sesión ordinaria del Pleno que se convoque y a los efectos de su debate y votación. Exposición de motivos. El Gobierno ha aprobado en el Consejo de Ministros del 20 de diciembre una nueva regulación de la interrupción voluntaria del embarazo, que será una de las leyes del aborto más restrictivas del mundo occidental. Y así España será el primer país que cuando legisla sobre el aborto retrocede. Esto supone una vuelta al pasado, incluso más allá de la primera ley del año 1985, y que las mujeres españolas tengan dos opciones: abortar fuera de España si tienen recursos para ello, o bien abortar en España en condiciones de clandestinidad, con el consiguiente riesgo para su salud y su vida. El señor Gallardón ha manifestado que es una ley progresista, tanto que solo ha contado con el apoyo de la extrema derecha francesa, el partido de Le Pen. Las leyes restrictivas del aborto no reducen el número de abortos, solamente incrementan el número de mujeres muertas o que pierden su salud porque abortan en la clandestinidad y en condiciones insalubres. Si esta anunciadísima reforma sale adelante, es seguro que se estarán quitando los dos derechos a las mujeres, el de la libre decisión y el de la salud. La actual legislación de la Ley Orgánica 2/2010 del 3 de marzo de Salud Sexual y Reproductiva y de Interrupción Voluntaria del Embarazo reconoce a las mujeres el derecho a una maternidad libremente decidida, lo que implica, entre otras cosas, que las mujeres decidan sobre el embarazo y que esa decisión consciente y responsable sea respetada. Estoy mirando, es exactamente igual el text. Ho dic per passar, que molt paregut, molt parit la mateixa. Pues seguim. Esta ley garantiza el derecho de la país que l'acció fet els mateixos siguen dos partits diferents. Per això, si no es passarem a la proposta d'acord, però no és pareguda, ¿no? La actual legislación, la Ley Orgánica 2/2010 del 3 de marzo de Salud Sexual y Reproductiva y de la Interrupción Voluntaria del Embarazo reconoce a las mujeres el derecho de una maternidad libremente decidida, lo que implica, entre otras cosas, que las mujeres decidan sobre su embarazo y que esa decisión consciente y responsable sea respetada. Esta ley garantiza el derecho a la educación y a la salud sexual, porque solo con una educación sexual adecuada y con la mejora en el acceso a los métodos anticonceptivos podremos prevenir de manera más efectiva
especialmente en personas jóvenes, las infecciones de transmisión sexual y los embarazos no deseados y, por tanto, el número de IVEs. La actual legislación de plazos es la más extendida entre los países del entorno europeo, muchos de ellos gobernados por partidos conservadores. Si el Partido Popular aprueba esta reforma en España, será, junto a Malta, Irlanda y Polonia, uno de los países más restrictivos en su regulación del aborto y el único que ha modificado su legislación para hacerla más restrictiva. La Ley 2/2010 es una ley que funciona en el año 2012 en España. En el año 2012 en España se redujeron los abortos un 5% y en la Comunidad Valenciana un 9%. No se han cumplido las profecías que auguraban un incremento en el número de abortos, ni se han producido denuncias por complicaciones sanitarias de ningún tipo. Es una ley que hace la práctica del aborto más segura y equitativa y facilitar los trámites para que se realicen en periodos muy tempranos de la gestación, disminuye los riesgos asociados a los abortos tardíos. Y como muestra un dato, en el año 2012 el 72% de los abortos que se practicaban en la Comunidad Valenciana lo fueron en las 8 primeras semanas de embarazo y el 92% en las primeras 12 semanas de embarazo. Es una ley en la que la mayoría de la población se reconoce y, según la última encuesta de Metroscopia, una ley de plazos es claramente preferida a una de supuestos, como la que pretende aprobar el Gobierno. No hay razones sociales, jurídicas, médicas que justifiquen la reforma que plantea el Gobierno, tan solo congratularse con los sectores más ultraconservadores y católicos de nuestro país, olvidando el compromiso social y democrático de gobernar para la mayoría. Por todo ello, los y las socialistas estamos dispuestos a dar la batalla para frenar la ley del aborto de Rajoy, por lo que se ha presentado una proposición no de ley en el Congreso de los Diputados solicitando la retirada de este anteproyecto de ley orgánica, con el que el PP pretende revisar la legislación vigente en España sobre salud sexual y reproductiva e interrupción voluntaria del embarazo para su debate en el Pleno. Asimismo, hemos solicitado la convocatoria extraordinaria de la Comisión de Igualdad del Congreso para que comparezca la ministra de Sanidad, Servicios Sociales e Igualdad y la convocatoria de una sesión extraordinaria y monográfica del Pleno del Congreso para tratar el asunto en profundidad. Del mismo modo, los diputados y diputadas valencianos pertenecientes al Grupo Socialista en les Corts han presentado una proposición no de ley urgente solicitando a la Cámara Autonómica que se mantenga la ley actual. Por todo ello, elevamos a su consideración la adopción de los siguientes acuerdos. Primero, reconocemos el derecho a una maternidad libremente decidida, lo que implica, entre otras cosas, que las mujeres decidan sobre su embarazo y que esa decisión consciente y responsable sea respetada. Segundo, solicitamos al Gobierno de España la retirada del anteproyecto de reforma de ley del aborto anunciada por el ministro Gallardón y rechazamos la regresión que supondría su aprobación. En la Bola de Bona, el 4 de febrero de 2014. Miquel. L'urgència és per l'actualitat que té aquest tema en el carrer. El passat cap de setmana es manifesta el nostre partit junt a altres en el tren de la llibertat i això, ens han passat aquesta moció des del nostre partit. Pensem que és un tema d'actualitat i que s'hauria de tractar. Vots a favor del... anem a votar la urgència. Vots a favor de la urgència. En contra. Se desestima. Passem pues al últim punt de l'ordre del dia, que són pregs i preguntes. Juan, como lo hicimos la última vez, nos toca empezar. Empezamos por aquí, pues Javier. Pues a ver, el ruego es sobre el cruce que hay entre la calle San Sebastián y Vicario Camarena, que es un cruce ahí un poco peligroso, ¿no? Porque no tiene pasos de cebra y demás, y entonces pues rogar o pedir a quien corresponda pues un poco el estudio de la zona esa y paso de cebra arreglarlos o estudiar otras formas de regular el tráfico ahí. A ver, luego el otro ruego era, bueno, para que no pase, por ejemplo, lo que ha pasado con estas mociones, yo creo que es necesario en un pueblo de 23.000 habitantes el configurar de una vez por todas el tema del Consell de la Dona, que ya se propuso en alguna moción anterior y que tenemos ahí pendiente de a lo mejor pues crearlo y regularlo y un poco trabajar estos temas que pueden ser sensibles de cara pues a políticas de género, de igualdad y demás para tratarlos en ese ámbito. Y luego la pregunta que quería hacer era hace una semana se presentaron los presupuestos del consorcio y me gustaría preguntar cuál es la valoración que se hace desde nuestros representantes o desde el equipo de gobierno de esos presupuestos.
Bona nit. A veure, la pregunta és relativa al tema de l'assegurança del segur dels bous al carrer. Volia saber qui es fa càrrec del segur, de l'assegurança, i a quant ascendix, quin és l'import de l'assegurança, en primer lloc. Bueno, vaig explicar un poc com és el procediment de l'ajuda que fa l'Ajuntament a la Penya Taurina. Ells tenen un tope de diners, que són els que poden gastar, entonces nosaltres ajudem conforme els dies que fan de bous. Si fan un dia de bous, pues paguem el seguro d'aquest dia. Si fan 2 dies de bous, paguem 2 dies, hasta el tope crec que són 2.500, 3.000, no sé quant és. Però una vegada, si volen fer més bous, se fan càrrecs del resto. O sigui, en total l'Ajuntament posa 2.500, 3.000 euros en total per dia? No, en total. En total, per les festes que facin en Sant Sebastià o les festes que facin en octubre, pues si volen fer un dia, 2, 3, a lo que els aplegue. Si el seguro ascendís a lo millor a 3.800 euros, ells tindran que fer càrrec dels 800 euros que falten. Però aquest mateix tracte és el que es fa amb altres associacions que organitzen esdeveniments i actes i coses, el fer-se càrrec No es tenen subvencions. Claro. Tenen subvencions que s'acosten a aquests 2.000 i pico, 3.000 euros, entenc. Vale, i després el PREC té a veure amb el tema dels parcs, del manteniment dels parcs, que ja han comentat últimament en alguna ocasió, Héctor. Avui estava un columpio presentat en el parc de Baix de la Rascanya, presentant amb precinto d'aquest tipus de la policia, i no sé si és que està trencat o està... Però vamos, el prec és que si, com ja comentaren, si es deteriora algun element del mobiliari infantil, que retiri o que substituïsca, però vamos, presentar-lo així a l'Armanguiller me pareix un poc... perquè és perillós que estiga... perquè es pot accedir exactament igual. Estava com embolicat com per a regal. Pues avui justament estaven en València, me pareix que era, que hi havia un xoc trencat i si no pogués muntar l'han presentat i el desmuntaran el que puguen, si el més fàcil per avui. Mentre estaven els obrers en un altre treball, que s'han passat el recau, que hi ha un xoc trencat en perill, però almenys l'han presentat perquè no n'hi hagi més perill i l'acte acaben aniran demà. Perdona, o sigui, esteu ja en el tema, ¿vale? No és que el precinto l'havies de veure, o sigui, el precinto era com un llaç de regal igualet, o sigui, estiguera o no estiguera el mateix, però si me dius que ja esteu en el tema, doncs ja està, gràcies. Josep Vicent. Bona nit. M'agradaria saber si podríeu facilitar-nos, si ja ho teniu clar, allò que parlarem en el ple d'aprovació del pressupost, dels diners que n'hi ha per a inversions en l'any 2014, quina partida exactament dels 600.000 o dels que n'hi hagin, perquè n'hi havia uns 600.000 que eren de Diputació de 2 anys i a banda n'hi havia algo de recursos propis, el total final que es pot dedicar a contratacions, com digueren, que no fora d'empreses molt especialitzades, com pot ser el paviment asfàltic d'un carrer, que això no és fàcil que ho contrateu a persones que estiguen aturades, però aquesta part que sí que podia ser distribuïda a personal que estigui aturat, igual com hem comentat esta vespre en la Junta, la possible obreta menuda de lo de l'hort municipal, la quantia exacta que cregueu que es pot destinar d'aquesta manera a distribuir-la entre els aturats de la Pobla i quines obres en concret serien, o si teniu una aproximació de 2, 3, 4 hores, quines són, que mos ho passareu. I la pregunta és si ja ho teniu clar i si mos ho podeu passar. Ho passarem per escrit, però les subvencions de la Diputació estan eixint, per exemple, si no recorde mal, crec que ara han eixit 3. Vull dir que van eixir paulatinament, conforme van preparant les bases o el que siga, van traient. Entonces, conforme va eixint, nosaltres anem ficant, tenim una llista de prioritats i són les que anem decidint. Entonces, conforme anem sol·licitant la subvenció, ho parlarem i ho seguirem comunicant. I l'objectiu és, sempre que l'objecte de la subvenció ho permetisca, el màxim, una part serà per material d'obres i el resto per d'això, que quan anem fent, però tindrà que ser ja una vegada se fiquem, diguem que ens donen concedida o quan
ho parlarem a veure, quan sol·licitem la subvenció ja t'ho podem donar, veurem si després ens donen això o no, però ahir ja diguem quina obra se va fer i en què consisteix l'obra, i a partir d'ahir els diners se repartiran per les dues coses. Anirem a informar-te, si vols, no és moment a lo millor de parlar-ho així com fer-ho, perquè la situació és que va, la subvenció és quan la Diputació ho va tindre preparat, i a partir d'ahir nosaltres diguem què fem, i a partir d'ahir, de fet, estem treballant en les bases que, diguem, generals que contratarà, que seran perquè la gent s'apunti a aquesta bolsa de treball i pugui accedir seguint els requisits, des de requisits normals de currículum, saber si és una obra de carrer, tens que saber fer aquesta obra, ser obrer i tindre les condicions d'aturat, etc., que vulguin fer d'altres. Estem treballant en això, però ho parlarem de totes maneres, i conforme vagi eixint la subvenció i se vagi concretant, vos anirem informant. Si te pareix, ho parlem en un altre moment, i és organitzar la feina, perquè és una cosa que és molt transparent. Molt bé, gràcies. Com a prec, seria també pregar que ens facilitareu el pla de millora d'accessibilitat que teníeu per a siga este any o este any i l'any que ve, si teniu 2, 3, 4, 5, 6 actuacions puntuals que cregueu que són molt clares, com la que comentava en anteriors ocasions Iris, i moltes altres que segur que poden haver-ne, saber si ho teniu en alguna memòria organitzat, les que cregueu més prioritàries, o com ho teniu organitzat, per almenys que mos ho comuniqueu, i aprofitar que en anteriors plenaris, i crec que en este també s'ha comentat alguna cosa dels passos estos, els badens estos per a que la gent frene, però que tenen la contrapartida del soroll i del deteriorament que fan els vehicles. Possiblement els tècnics ho sàpien, però ja n'hi ha pobles que han instal·lat badens d'estos, però que realment el que fan és que el vehicle té que fer un xicot de moviment. Estan estudiats per la Politècnica de fa 2 o 3 anys. Jo els he vist muntats, crec que si no en Montroi, en Montserrat, i el que fan és que en vez de pegar el bot, tu tens el llom, però el llom té forma com una S. Entonces, si tu passes a la velocitat que toca, fas el quiebro i mai pegues bot, i si no passes a la velocitat que toca, pues te pega un bot el cotxe com estos. Entonces, el que vol passar bé, passa bé i no fa soroll i no estropea el cotxe. Jo és el resum. Són un pellet més costosos perquè és més fàcil fer un bulto que fer un bulto en una forma. Però bueno, a la llarga jo crec que tots ho agrairan, simplement si ho mireu o el que siga, està molt bé. Passaria a la segona pregunta. M'agradaria, jo recorde, no sé si fa un any i mig o 2 anys o quan era exactament, jo crec que igual fa quasi 2 anys, vam aprovar el reglament de la Junta Local Fallera o algo me ronda per el cap que aprovarem en relació a l'organització de les festes de les falles en la Pobla. M'agradaria saber si dins del reglament hi ha alguna cosa en relació a les activitats en concret que se fan, si n'hi ha alguna cosa estipulat de com han de funcionar, o simplement si se decideix, no tinc el reglament en el camp ni l'he localitzat fàcil, si me podeu facilitar una còpia encara sigui electrònica, doncs me l'envieu i me la refresca la memòria, però seria saber si Rosana o qui siga se ho sap millor, alguns actes estan recollits com s'han de fer, per exemple el tema de tren faller o el tema de plega o altres qüestions, o se decideix des de la Junta cada vegada o cada any conforme se veuen les coses que han funcionat bé o mal, per saber si això és un reglament molt tancat o se va decidint sobre la marxa any a any. El que sí que estipula el reglament són els dies que se fa cada cosa. Per exemple, està l'acte de l'ofrena, l'acte de la subvenció, que sí que fica el dia que se va fer. Després, l'organització del dia sí que és cosa de Junta Local Fallera, que Junta Local Fallera, conforme els errors que han hagut uns altres anys, perquè no van intentant subsanar conforme passa. En el cas d'Espleva, per exemple, el cas d'Espleva sí que és una cosa que sí que correspon a l'Ajuntament perquè n'hi ha un pla d'emergència que se té que complir. Entonces sí que els tècnics de l'Ajuntament fan el pla d'emergència, que de fet avui estan mirant-ho i ja estan preparant el pla d'emergència de l'any que ve, però que l'organització en si dels actes correspon a Junta Local Fallera. Encara que després n'hi ha alguns actes que sí que estan estipulats, que sí que són fijos i que sí que està ficat en el reglament. Però de totes formes, te passa una còpia del reglament i li pegues una miradeta. Més que res, per aportar un detall d'això, era perquè hi ha certa curiositat que durant molts anys hem conegut el tren faller com una cosa
que les falles viuen amb molta intensitat i molt divertit i que també certs veïns de la Pobla no siguin fallers se sumaven a ell, però no sé des de quan, però recentment si no estaves en una falla no n'hi havia facilitat i inclús n'hi ha qui diu que eren capaços d'apartar del tren faller. Jo em vaig quedar sorprès, em va estranyar, però per un parell de dies m'ho van ratificar que això és així, i jo crec que un acte en la via pública d'unes festes populars en les que tots fiquem uns recursos aportant a les festes de les falles, crec que és l'únic acte en el que realment hi ha una implicació de gent que no és directament fallera, més enllà de quan hi ha una mascleta que tot el món la pot veure o escoltar o les falles mirar-les, però un acte en el que sí que se participa, no deixar facilitat en això trobo que no és pertinent, però bueno, per això ho preguntava, entre altres coses. Home, el que són els actes, igual com l'ofrena, igual com el tren fallero, l'entrega de premis, són que ho organitzen les comissions, o organitza Junta Local Fallera, en que aquesta estipulat en el reglament, la gent sí que pot anar a veure-ho, no se va restringir a que la gent vagi a veure-ho, però sí que és de veres que tens que formar part d'una comissió perquè l'organització interna de cada comissió s'encarrega la pròpia falla, o sigui, del desfile, de com desfila la falla, de la forma que desfila la falla, s'encarrega la pròpia comissió. Que després veure l'acte del tren fallero, l'acte de l'ofrena és per tot el poble, sí, perquè és una festa per tot el poble, però la participació correspon a cada comissió. Tens que estar dins d'una comissió, que no és una cosa que has de decidir jo, sinó Junta Local és la que decidís com s'organitza una cosa. Bé, descriure prou en aquesta manera d'organitzar les coses, però bueno, tota la vida ha sigut un acte molt públic, no veure'l, no participar, i aquesta limitació no trobo jo que corresponga quan tots els veïns participin d'aportar diners en aquesta festa. És la via pública, no és dins de ningú casal, no és en ninguna falla en concret, és en els carrers de la Pobla i és una de les poques coses obertes de les falles, i les falles estan molt bé, però també haurien de veure com involucren els altres una miqueta. Però bueno, bé, se n'eixim un poc de... L'últim prec que volia fer era que des de la televisió de la Pobla se tinga la facilitat de fer la difusió de coses que no simplement siguin del govern municipal i es pugui fer difusió dels actes que programen altres associacions, i en el cas nostre nosaltres tenim previst este divendres fer una xerrada sobre com ha anat tot el desencadenament de la desaparició de Ràdio i Televisió Valenciana, este divendres a les 7:30, i tenim un concert el dia 22 en el centre social, que és un dissabte, i ens agradaria que això no tinguera ninguna dificultat en fer-se la divulgació com correspon als actes en concret d'una xerrada i un concert en la televisió de la Pobla, ja que és dels pocs mitjans de comunicació que queden ja en valencià després de l'atac frontal que s'ha recibit en els últims temps als mitjans de comunicació. Que mai has tingut ningú problema. Tu, quan qualsevol fa un acte, ho diu, la setmana passada jo no ho he vist, però és que algo del Partit Socialista, qui fa un acte, que jo sàpiga, a mi no se me comunica, se va allí i s'actua en conseqüència. Si alguna vegada hi ha un fallo, que se diga para que se solvente, però en ningú moment la televisió local en tots els moments, millor dit, acudix a tot, siga del partit polític que siga o siga de l'associació que siga, sempre que s'avise, en temps, per supost, perquè la gent se pugui organitzar, per si n'hi ha més actes en un mateix dia. Però jo crec que ningú ha tingut ningú problema i que bé, que està bé dir-ho, però que huelga, que sempre s'ha acudit a tots els jocs. Regina. Sí, en primer lloc, el meu prec va en relació a facilitar als grups de l'oposició les actes de les juntes de govern, perquè tinc entès que pot arribar a fer 8 o 9 mesos que no se fa arribar les actes de les juntes de govern. Pense que això és amagar informació, perquè la junta de govern té molt de... recau en ella molt de poder de decisió, la gestió de l'Ajuntament, del dia a dia, i demanaria que se facilitaren en quant antes. Respecte a la pregunta, recorde que ja vaig parlar en Isidoro, que són pocs, ja és que quedem alguns,
el secretari fa 2 secretaris, que la Pobla havia arribat el moment en què tenia que fer un pla de prevenció d'emergència per si es donava alguna catàstrofe, tipus un gran incendi, alguna cosa greu, una gran inundació i tal. I que n'hi havia ajudes tècniques des de la Diputació per a que això es fera. Entonces, era preguntar si ho teniu en compte, si encara existeix aquesta ajuda de la Diputació i que s'aprofiti i que, sobretot si legalment correspon, que se faci el pla. Te contestaré per escrit, perquè jo no recordé ara exactament els datos, però no és obligatori en aquest cas per al municipi de la Pobla. És que tenen que fer-ho i que, si no m'equivoque, són els municipis que compleixin una sèrie de requisits i una sèrie de característiques que siguin, per ficar un exemple, Olocau, que no té res que veure en la població, sinó com està envoltat, etc. I la Pobla no el té obligat. I m'atreviria a dir més que en aquests casos és pràcticament la Conselleria, no la Diputació, concretament la Conselleria de Governació, la que assumeix, si no tot el cost, una part important. Jo crec que la Pobla en aquest cas no és requisit, no és per les condicions que té el nostre municipi, i que jo sàpia, la Diputació no té aquesta línia de subvenció, que jo sàpia, podria estar equivocat, però jo crec que no. I ja t'he dit, la Pobla no compleix els requisits per a que tindre, quan més coses tingués millor, però que la Pobla no compleix els requisits per a que sigui obligatori tindre això. De totes maneres, podem informar-se més detalladament i veure exactament els requisits per a donar-te-lo. Una cosa més? Miquel. Bona nit. A veure, la primera pregunta, el primer prec està referit a qüestions de cultura, tradició. Són conceptes que van molt lligats, però que convé actualitzar-los. Em vinc a referir concretament a algunes situacions que es donen que no estem d'acord, com que es regalen pollets vius el dia de Sant Antoni. Més que res és una cosa il·legal, la llei de protecció d'animals de la Generalitat Valenciana així ho prohibeix i ens agradaria que fos l'últim any que es regalen pollets vius. Això no vol dir estar en contra ni d'esclavaris, ni de la tradició, ni de la cultura, simplement és actualitzar-la. Creiem que la tradició dona cultura, però no poden ser esclaus del passat. Les coses que se fan mal s'han de canviar. I pense que regalar pollets vius avui, en 2014, està fora de lloc. Quan a la gent li feia falta perquè tenia corrals, perquè li suposava menjar, em sembla bé, però avui en dia està fora de lloc i pregue, per favor, que siga l'últim any que es regalen pollets vius. Després, una pregunta, volia saber com funciona el servei de grua municipal, ja que revisant un poc l'informe policial de 2012, veiem que únicament hi havia 15 intervencions en tot l'any i semblen molt poquetes per a un poble de 20.000 habitants. Que m'explicaré un poc. Tenim una empresa que ens fa el servei municipal de grua i normalment en la Pobla el retirament de vehicles de la via pública se donen quan prèviament s'ha dit que alguna carrer no se pot estacionar per motiu d'alguna festa o de qualsevol cosa. Entonces, normalment s'avisa en 48 hores d'antelació i entonces són molts pocs vehicles els que se queden en la via pública. Entonces és normal que en siguin 15, 20 o els que siguin els que has vist tu en la memòria. Pel que t'estic dient, perquè normalment no tenim un servei municipal de grua sin la Pobla, sinó que tenim contracte una empresa que quan és necessari se liquidra a l'hora que siga bé, retirarà el vehicle que estigui estacionat o mal estacionat i ja està. I normalment sol coincidir en situacions de que hi ha alguna festa o alguna activitat deportiva en la via pública, prèviament sempre se fiquen els cartellets, els trípodes estos de 48 hores d'antelació i entonces és molt raro que algun cotxe se quede dins del circuit de l'activitat esportiva, de la processó, de lo que se vagi a fer. Aleshores, únicament entenc que en 2012 s'han llevat 15 vehicles.
S'ha cridat? Val. Vale. L'altre prec era relatiu també en temes de cultura, en aquest cas associacions. Com han explicat abans, respecte a les subvencions quan hi ha una festa de bous, pense que és un poc injust que algunes associacions se decidisca subvencionar unes coses i altres no, perquè per la mateixa regla de 3 ara mateix venen falles, cada falla té la seva carpa, la seva carpa exigeix un segur i aquest segur no el paga l'Ajuntament i el segur dels bous, per exemple, sí que el paga. Entonces, no sé, jo és que crec que hauria d'haver un reglament en el qual a les associacions del poble se quedara molt ben descrit les subvencions, com s'obtenen, perquè una associació cultural té una finalitat en un poble, i és que el moviment associatiu del poble tinga vida, i té vida en funció del nombre de socios que té, en funció dels actes que té, i això és el que s'ha de premiar des de l'Ajuntament, les subvencions. Aleshores, el no tindre un tipus de reglament així que descriga aquestes situacions perfectament dona lloc a que pugui haver cert clientelisme i algunes associacions se li subvenciona una cosa i altres no, en funció potser d'afinitats o coses que se m'escapen. Entonces jo pregue que se faci un reglament en el qual s'especifique clarament aquestes qüestions. Sí, l'altra pregunta era relativa a les despeses en telecomunicacions, que he comentat diverses vegades, com no m'ha arribat informació, que he demanat, vingut a preguntar, i a banda dels 18.000 euros aproximadament de telefonia mòbil, quedaven per justificar uns 44.000 euros que en teoria eren de telefonia fixa i internet. Es gasten 677 euros al mes en internet i 2.480 en telefonia fixa. És prou més, n'hi ha molt més gasto en telefonia fixa que en mòbil, però és que n'hi ha més prop de 200 línies de telèfon que de 150. Personalment he treballat en diverses administracions i jo si estem en l'època en la que estem d'una restricció econòmica important, crec que s'hauria de mirar bé aquesta despesa en telefonia fixa. Tal vegada no és necessari que les 170 línies que puguen hi haure tinguin accés directe a telèfons mòbils, perquè jo entenc que sí que el que és una comunicació interna dins de les pròpies instal·lacions siga necessari, o cridar a fixes que són gratuïtes, però cridar a mòbils en les 170 línies no és necessari. Entonces, demanaria això, que me contestareu si creieu que és necessari en l'Ajuntament, un ajuntament de 200 funcionaris, tindre tantes línies de telefonia fixa en accés a l'exterior il·limitat. Bé, per justificar no fa falta ni un cèntim, està tot molt justificat. Has dit unes paraules que falten uns 18.000 euros per justificar. El que n'hi ha en la partida d'enguany és un pressupost, i tu fiques 60.000, 100.000, 20.000, és que siguen. Després te gastaràs el que te gastaràs. El que se va a gastar ahí, que és el que comentarem l'altra vegada, el que preguntaré si és de veres que li vaig demanar al tècnic l'informe, que te farà un informe de qui són els gastos que s'imputen a aquesta partida, perquè ho tingues ben clar, perquè això ho té que fer el tècnic, és a dir, quan ve una factura, la tècnic la replega i diu això va a aquesta partida, això va a l'altra partida, això va, així no ho decidís jo, això és la tècnic perquè està estipulat, els gastos en telefonia mòbil estan estipulats fijos, internet, telefonia mòbil, però no n'hi ha ningú per justificar. Els números que tu te feies és sobre un pressupost, i un pressupost és algo que encara no se sap com se van a gastar. A final d'any, si falten, tindrem remanent de tesoreria positiu en aquesta partida, i si ens sobren tindrem remanent de tesoreria positiu, però no estan per justificar en ningú moment. Això és la primera. Després, les línies que tu dius, que les 150 línies ixen en telefonia mòbil a l'exterior, de fixe en telefonia, però que poden tocar a mòbil, és el que entès jo. No són els 160, simplement hi ha una centraleta, això t'ho explicaré un tècnic en seguida, hi ha una centraleta en el que detecta si la cridà va a un mòbil, tenim 6 línies en aquesta centraleta, 6 línies mòbils, que quan tu toques té un fijo de l'Ajuntament a un mòbil de fora, ho detecta
passa a la crida mòbil perquè de mòbil a mòbil en l'Ajuntament és més barat. I ja no és de fija a mòbil, que és el que tu estàs dient, que estàs criticant i no és així. Quan se passa a un mòbil, des de l'Ajuntament, la crida, quan se crida un mòbil, és de mòbil a mòbil sempre, perquè tenim una centraleta adaptada als temps moderns que detecta si la crida va a un fijo o va a un mòbil. Si va a un fijo, segueix sent de fijo a fijo, i si va a un mòbil, canvia i ix per un número fijo, però no estan les 150 connectades. Tenim una centraleta que organitza això, ni més ni menys. Sí, hola, buenas noches a todos. Mi primera pregunta, aunque se habló en el pleno de presupuestos, me gustaría saber si definitivamente la subvención destinada para el IBI en las viviendas habituales, si al final va a ser el 12% y si dentro de ese 12%, que no sé cómo se ha calculado exactamente, porque no tengo los datos, está incluido el 4% de la nueva ley que ha puesto a disposición el Gobierno central del 4% para 2014 y 2015, si está incluido y si ya está cerrado esa subvención para la vivienda habitual, por saber si va a ser un 12, un 10, un 9. La subvención de lo que respecta al ayuntamiento es un 12%. Está como subvención a las viviendas habituales. Y eso es fijo lo que quedamos ya porque lo hemos aprobado, ¿sí? No va al 12%. No sé yo lo que marcará la ley al respecto, lo que hay que hacer. La subvención que nosotros vamos a hacer es el 12%. Supongo que estará incluido, sea lo que marque, pero nosotros más del 12% ni menos no vamos a hacer. Sobre lo que salga el recibo, haremos un 12% de baja. No es que no, si tengo que pagar 300, si no hubiera subvención, porque eso no va en el tipo impositivo, eso va en la subvención, es una subvención pura y dura. Si hay que pagar 300 de una casa, por decir un ejemplo, un 12% menos serán pues 36 euros menos. Es que no hay otra explicación, no se puede hacer de ninguna otra manera. Vale. Y mi primer rogaría información sobre una cesión de un terreno que ha salido publicado en los periódicos, que no hemos tenido información por otro medio, a una empresa privada para contratar personal de la Pobla de Vallbona, y me gustaría saber si esa cesión se va a hacer extensible a todas las empresas privadas que lo soliciten en esas mismas condiciones. Es que yo hablo de lo que he leído en el periódico, que ponía una empresa, era muy genérico, una empresa que fabricaba, no sé si eran... Exacto. Hay dos cosas que han salido en el corto plazo en el periódico. Una se ha malinterpretado, y lo hemos hablado en la Junta de Portavoces. Alguien, no sé qué partido es, no lo recuerdo en este momento, sacó en el periódico junto el tema de los huertos municipales que hemos aprobado hoy con el tema de una parcela. Y ahí es lo que hay una confusión, por lo menos así lo veo yo, en lo que ha pasado en la realidad. Una cosa son los huertos municipales, de los que hemos estado hablando esta tarde, que ya conocemos todas las condiciones y que ya lo comunicaremos en tiempo a todos los vecinos, en el que estamos trabajando todos los grupos en la ordenanza, y por otra parte hay una parcela municipal que se ha sacado a concesión para que se presentara quien quisiera para poder realizar una serie de plantaciones, etc. Eso ahora lo explicará Salva, el concejal de urbanismo, que lo ha llevado. Y por otra parte está la venta de un suelo industrial y una concesión. Dos cosas. Hay una venta de Ice Project, es una empresa que está en el polígono Mas de Tous, que quería ampliar su negocio y vino al ayuntamiento porque quería justamente su empresa es contigua o tiene al lado una parcela municipal. Entonces lo que hicimos en aquel momento, lo pidieron, bueno, nos parece, nosotros es una parcela pequeña que prácticamente no íbamos a utilizar para ningún tema municipal, por lo tanto se hizo también con el correspondiente expediente administrativo, se podía presentar a Ice Project y 1.000 millones de personas más, incluidas tú y yo. Concretamente ellos pujaron
y entonces se quedaron la venta de un suelo. Además también hay una zona al lado en el que, pues, que también se puede ampliar, pero que no se puede vender porque tiene otro tema, otro tratamiento jurídico, y entonces solo se puede dar en concesión. Entonces, son dos cosas diferentes. Una cosa es Ice Project, una zona industrial en la zona del Mas de Tous, donde se ha vendido una parcela, siguiendo, por supuesto, y eso está en el expediente de contratación, todos los trámites que corresponden. Esa empresa pujó concretamente y se hizo esa venta. Y además, una concesión de suelo para que va a redundar, en vez de en alquiler, que podría ser el alquiler para el ayuntamiento, lo hemos transformado en una serie de plazos en los que tiene que contratar a gente del municipio. Concretamente, esta es una empresa en la que el perfil de personal que necesitan son soldadores, y primero tendrán que formarlos, porque obviamente, a lo mejor, según nos decían, en el mercado no hay mucha gente con este perfil, pero bueno, si hay con el perfil, lo primero será contratarlos, y si no hubiera pactado en esa concesión formación para que la gente, o sea, no vale decir, como en la Puebla solo hay 2, contrato a 2 y el resto los cojo del pueblo al lado. Pues no. Si se da ese caso, haremos también grupos de formación de gente para que pueda aprender el oficio, y sí que haya una bolsa de trabajo donde esas personas pueden ser incluidas. Entonces, eso es una cosa, y lo que salió en el periódico hace poco fue el tema de un suelo, que Salva explicará un poquito por encima en qué consiste, que es prácticamente la misma filosofía. Sacar un suelo, en este caso no es industrial, sino rústico, que se puede cultivar, y al final también se obtiene un dinero para el municipio, en este caso, pero también que se redunda en empleo para el municipio. Podría haber sido todo destinado a Canon, en euros, pero hemos decidido que era más importante pues el tema de que fuera compartido en este caso. Salva, si quieres explicar algún detalle un poquito más de eso, y eso es lo que salió junto con la noticia de huertos urbanos, que yo creo que también es lo que mareó, porque juntaba churras con merinas que no tienen nada que ver. Y estas son las dos cosas que han habido en tema de venta: suelo industrial y suelo rústico. Y todo siempre, la venta es una venta pura y dura, pero la concesión en este caso, y el otro que es concesión en rústico y en industrial, para reinvertirlo siempre en tema de empleos. Salva, si quieres dar 4 pinceladas o... Eso es lo que preguntabas, ¿no? Bueno, poco falta, a menos que surja alguna cuestión más, pero poco falta a explicar a lo que ha comentado la alcaldesa. El terreno rústico que se licitó es lo que se llama la remonta, de propiedad del ayuntamiento, dentro de la actuación del campo de golf, y bueno, pues esta superficie de 167 hectáreas se sacó licitación para que quien tuviese interés de cultivarlo, que lo pudiera hacer. Bueno, ha surgido una empresa de aquí de la localidad, en la que, además de pagar un arrendamiento al ayuntamiento, se hará cargo del impuesto agrícola, se hará cargo de regenerar toda la instalación de riego hasta el antiguo pozo que está desmantelado, y propone entre 1 y 6 puestos de trabajo, de 1 a 3 fijos y de 2 a 6 temporeros. ¿Te pregunta o si interruego? Sí, ya está más o menos claro. La siguiente pregunta es, me gustaría saber por qué después de 2 meses aún no está disponible en la página web de nuestro ayuntamiento el pleno de diciembre, el vídeo del pleno de diciembre. Pues no lo sabemos, porque eso lo lleva la empresa que lo hace, y lo normal es que lo cuelgue enseguida que los tenga. Pero le pasaremos la pregunta y te la contestaremos. ¿Qué? Muy bien. Y el último ruego es algo que ya hicimos hace tiempo, sobre unas fuentes en los parques donde existían paradas de autobuses de escolares, y después de un año prácticamente que hicimos ese ruego para ver si se podían instalar, por lo menos en los parques que yo tengo cercanos no se ha efectuado ninguna instalación. Ruego si existe la posibilidad de que se instale, porque ahora estamos en invierno, las actuaciones hay que hacerlas de cara a primavera, verano, sobre todo en esos parques donde paran los autobuses de los escolares. Ya lo solicitamos, y si me comentaste Héctor, que estabais en ello, por saber cómo está el tema.
estará puesta para el verano. Paco. Héctor, la pregunta era para ti. Hace cosa de un año y pico te formó también una pregunta en un pleno referente a lo que era la señalética de urbanizaciones y tal. Creo que me contestaste que había un proyecto, porque te vine a exponer que había un problema, pues que la gente no sabe llegar a urbanizaciones cuando vienen de Valencia, a otros municipios, entre urbanizaciones no está muy clara la forma de llegar. Y esto, y me dijiste que había un proyecto que estaba previsto y que se iba a iniciar en breve y tal. Y no sé, yo si se ha iniciado algo lo desconozco, era preguntarte. Y si hay algo previsto también. O no sé, se puede pedir alguna subvención, diputación, autonomía, aunque la cosa sé que está muy fastidiada, no lo sé, porque es un problema que es que la gente cuando viene a tu casa tienes que dar en puntos concretos porque no sabe llegar. Es que no hay forma de llegar. Se pierden. Te contesto un poco. Sí que se han puesto señalizaciones en la zona norte de la Pobla, pues que son urbanizaciones que están más concretas, no están tan mezcladas como la zona donde tú resides, por ejemplo, que cambias de acera y cambias de urbanización, realmente. Poner una placa delimitando cada urbanización en tu zona es muy complicado, por no decir imposible, incluso mareas más a la gente. Entonces en las rotondas sí que están puestas las principales urbanizaciones para que la gente tenga acceso a ellas. Y en las rotondas también están, como puede ser Club de Campo, Puebla Real, Manavisa, para ir dispersando a la gente. Se hizo durante este año pasado, se señalizaron varios caminos como Casablanca, Maquiva, polígonos industriales se han señalizado también, y la zona norte prácticamente está toda señalizada. Ahora nos queda para este año, pretendemos hacer la zona sur, que son los que se han quedado un poco colgados porque teníamos un dinero ahí y lo gastamos en todas las placas que podían ser. Necesitamos toda la partida para la zona norte y se quedó bastante cubierta. Siempre se puede mejorar, pero de todas maneras, tanto vayas de la Pobla hacia las urbanizaciones del norte como vienes de Manguilla hacia la Pobla, te indica claramente dónde está el pueblo de Vétera, dónde está la urbanización Prada del Chuf, Cerrado, Manquiva. Se ha señalizado bastante. Hoy en día con el coche, si sabes seguir las indicaciones o un poquito que te muevas, puedes llegar a un polígono industrial o a una urbanización porque está bastante señalizado en la zona norte. En tu zona el problema que hay es el que hemos comentado, que te he comentado antes, que al cruzar de calle hay urbanizaciones que recogen 15 calles, hay otras urbanizaciones que recogen 2 calles, una está lindando a la otra. No puedes poner en cada parte de la acera urbanización tal o cual porque la misma gente se marea. Entonces ya es preguntar sobre el terreno, la calle o la urbanización. Preguntes, donem la paraula al públic. Algú del públic vol preguntar? En primer lugar, quería dar la enhorabuena en forma particular a la idea de los desayunos. Y como usted ha comentado, que eso servía para mejorar la transparencia, yo quería pedirle 3 cosas. Una es que, dado que la legislación dice de que se tiene que convocar, publicitar la convocatoria y los puntos de la orden del día con 48 horas de anticipación, y ustedes lo hacen a los partidos políticos que están representados en el Pleno, yo quería pedirles que también ese tiempo se informe, sea el mismo que se informe a los ciudadanos en general. O sea, que en el tablón de anuncios, en vez de pegarse el mismo día del Pleno, se pegue la convocatoria y los puntos 48 horas, como se informa a todos los partidos políticos. El segundo pedido es que la convocatoria se cuelgue en la página web. Así el ciudadano no tiene que venir específicamente al ayuntamiento para ver cuándo hay pleno y cuáles son los puntos del orden del día. Si se cuelga en la página web, se podría ver sin necesidad de venir hasta el ayuntamiento. Y lo tercero es que en general las convocatorias salen en valenciano.
y no todos sabemos perfectamente el valenciano. Entonces, que se haga en valenciano y en español. Gracias. Muy bien, pues tomamos nota de sus sugerencias y las estudiaremos. Sí, muy buenas noches. Aunque haya muchas personas ahí sentadas que ni tan siquiera se las merecen, vengo a denunciar la poca dignidad que tiene el Partido Popular, de la cual el PSOE también es partícipe, no se escapa. Porque empezó... Disculpa un minuto. Este es un turno de preguntas. Es decir, que si esto es la introducción es perfecto, pero que no es un debate ni puedes estar aquí leyendo porque esa es obligación. Sí, pero corta, sí, es porque es una pregunta. Lo más corto que pueda. Muy bien. Porque yo también estaba escuchando otras cosas. No, pero es que esto es un pleno y el pleno tiene un orden. Y el público también tiene derecho. No, al público la alcaldesa le da el tiempo si lo considera. Vale. Y fundamentalmente también por la última modificación del artículo 135 de la Constitución española, la cual era intocable y que nos obliga a pagar una deuda pública, y digo pública entre comillas, porque la mayor parte de la deuda es privada. Impagable, una deuda pública impagable, que no hemos contraído, por supuesto, ni los ciudadanos ni las ciudadanas. La pregunta, por favor. Sí, las entidades bancarias y el sistema financiero y especulador que nos gobierna. Solo hemos leído en una moción que ha presentado Esquerra Unida. Esto tiene un nombre, ¿me puede dejar terminar, por favor? Sí, claro, le estoy diciendo que sea usted tan amable y se dirija a la pregunta, que es lo que es este... Yo no sé si usted conoce cómo funciona un pleno. ¿Es una pregunta? Pues no lo parece. Pero quizás usted no sabe cómo funcionan los otros plenos, solo conoce cómo funciona su pleno. Yo creo que seguramente conoceré más que usted. No sé. Pero siga, si es tan amable. Bueno, todo esto tiene un nombre, que es capitalismo. Y vengo a decir lo de la dignidad, porque está muy bien que aquí, por ejemplo, hoy se ha votado la urgencia de varias mociones y han votado en contra de cosas tan importantes como la ley del aborto, ¿vale? O, por ejemplo, también lo que ha presentado con la marcha del 22M sobre la dignidad, la cual está claro que no tenéis. Mi pregunta es, ¿esto qué es? ¿Me lo puede explicar? No lo veo, si usted no me lo trae. Sí, claro, se lo llevo. La pregunta es, ¿esto qué es? Sí, ¿esto qué es? Que me lo explique. Y si eso es digno. Para que se lo vea. Hombre, lo tiene que saber puesto que hay 3 notas de prensa en el Levante, en el periódico... Vamos a ver. Vamos a ver, esto es un yo no entiendo por dónde va la pregunta, pero la vamos a contestar. Efectivamente, esto es un cuando llega en la época de Navidad a las personas más necesitadas, que normalmente son las que están recibiendo ayudas sociales, a las que se ha verificado toda su situación, se le da un vale para que pueda en esas fiestas navideñas hacer pues una comida más razonable o una cena o lo que considere. Una comida más razonable con o lo que considera. Macarrón, azúcar, pasta. Cada uno se lo comprará lo que considere. Es decir, lo que están haciendo es limosna institucional. Eso se llama caridad. Bueno. No necesitamos, los ciudadanos no necesitamos esos vales. Necesitamos una sanidad y una educación pública y de calidad. Necesitamos tener las necesidades cubiertas. Claro, y ojalá estuvieran, pero no están en mi mano. No, hombre, claro que están en vuestras manos. Cuando votáis las urgencias, como las que habéis hecho esta noche, las mujeres necesitan, por ejemplo... Disculpa, vamos a ver. Yo creo, Javier, si esta persona es de tu partido, creo que habría que aclarar, primero, aquí el público puede hacer una pregunta y puede hacer la que considere como si fueran 2. No, usted ya la ha hecho y yo ya le he contestado. Creo que usted no ha ido estaba hablando de dignidad y tal. Yo ni siquiera voy a entrar, no le voy a contestar. Aquí cada uno puede tener la opinión que tenga. Desde luego yo considero que todos los que estamos a esta parte, tanto ha nombrado usted al Partido Popular y al Partido Socialista, somos dignísimos, no dignos, dignísimos. Cuando trabajamos podemos equivocarnos, por supuesto. En nuestro caso, y meto a todos los que están en esta parte del consistorio, cuando nos equivocamos, si es así, rectificamos
y lo decimos y trabajamos para hacerlo lo mejor posible. Este tema del vale, pues bueno, usted puede estar en desacuerdo, por supuesto, faltaría más. En el tema de que se vote la urgencia y que se vote en contra o no, usted puede estar en favor o en contra, pero le reconozco que esto es un país democrático y cada uno vota lo que considera oportuno. Por lo tanto, a usted le podrá gustar o no, pero desde luego es democrático aceptar. Yo creo que tendrá que venir a usted el diccionario, ver cuál es la definición de democrático y saber que es aceptar lo que piensan los demás. Y en este caso, los que gobiernan este ayuntamiento han decidido hacer este vale, que le voy a decir que ninguna de las familias de las que ha sido, ojalá no hubiera que repartir ningún vale, significaría que las cosas están bien, pero como no lo están, el ayuntamiento da esa ayuda. ¿Que no es suficiente? Por supuesto. Ojalá. Bueno, este dinero no es del ayuntamiento, es de todos los vecinos y vecinas del municipio. No es una medalla que me ponga yo, ni que se ponga el concejal, ni que se ponga nadie. Simplemente, esto no es un diploma, esto no es un diploma, usted está muy equivocado. Yo creo que simplemente... Pero vamos a ver, cuando a alguien se le da un vale, tiene que estar identificado dónde va. O que se pase cualquiera, usted se puede pasar, cualquiera va por allí y dice que le den 20 euros. Bueno, señor, yo encantada de atenderle, esto no es un debate, yo creo que le he contestado y lo que sí que le invitaría es que sea más democrático y recordarle que democracia, yo sí, de verdad que soy. Tendré otros defectos, pero eso no, pero ese no. Usted será más guapo y más alto que yo, pero más democrático y más digno, seguramente no, por lo menos igual. Por lo menos igual, pues mire, será su opinión y la mía es otra. Muchas gracias a todos y levantamos